Bueno, dia 30 d'abril, Dia Internacional del Sabotatge, vísperes del 1 de maig. Enfilem cap a la vall de Lliterola, aquí a una ramificació de la vall de Benasc. Haurem de sortir... Avui no sortim amb els peus calçats, no? No, avui estem allà a la primavera, penya! Estem a la primavera! Bé, estem sortint ja, no sabem quin horari és, aproximadament les 9 del matí. Engegem. Mira que mal. Bé, ha calgut pujar 100 metrillos per sortir ja del bosc i enfilar els esquís. Perdiguero anem o al coll? O al coll. Bé, la cabanya de Lliterola, malgrat té un parell d'habitacions, un matalàs al terra i tal, hem decidit, però, que el nostre és més aventura. Volem anar pel collado de no sé què fins a França i intentar trobar el refugi al Portillon. Amb el seu pas, però podem arribar. Acabem d'arribar al coll, amb un temps ja, una ventada. Estem una mica emmarronada la cosa. Estem ja a una cota de 2.900 i pico. I tenim el Duc Roy, que és un 3.000, i aquí darrere el Cabrioles. Estem ja dins la boira i ara aviat farem el descenso com al Mortillon. Bé, acabem de viure una petita aventura que ens hem trobat una roca i unes plaques de gel. Ens hem separat, està nevant i no ens veiem. I aquí tenim la presa del llac i el refugi. La cosa és saber per on s'entra i com va ser l'última vegada que es va entrar. Hem trobat una porta oberta, colgada l'escala de neu, a veure si podem pujar. Sí. Oh! Està obert! Sí! Molt bé! Molt bé! Està obert! S'ha tancat la porta! Corre! Bueno, ens andrem a un frontal, a veure si tenim més sort. Obrim la porta. Ara és quan es tanca la porta. Unes escales que baixen. A més, ja per aquí. Aquí hi ha una altra porta. Obrir, open. Obrir, open. Però com es open?
Això sembla que... No es pot. Bé, què és? Què tenim aquí? Un emboirat. Què he tirat? Dius que mandat. Olé! Un superrefugi. Què? Algú t'aventura per allà, no? Tio, benvingut a la mansión. Ya, habitaciones y todo. Cuidado. Cama doble. Cuidado, cuidado, que hay lujo. Para enfriarse el culito. La finestra es pot veure perfectament. Aquí aquesta cara del quadrat. Un pic que vam pujar aquest estiu per la via Ravier. Vale, todo bien. Vamos a ver cómo encontramos el cuello. Nos estamos preparando para salir. Son en torno a las 8 de la mañana. Y mucho. Y parece que hay mucha nieve. Está nevando a saco. Y la idea ahora es volver hasta el cuello y subir al perdiguero. Esa es la idea. No sabemos si realmente vamos a encontrar ni el cuello ni el perdiguero. Porque veo que... Está cayendo la del pulpo ahí fuera, nene. Amb aquest bonic paisatge i una nevada intensa sortirem cap a 9:15 del refugi de Jean Arlot a 2.500, ara ens dirigim al coll de 2.900. Passant el que sol passar quan hi ha boira, que si hi ha tres cabezas pensantes, cadascú té la seva versió de la geografia emboirada, no ens acabem de posar d'acord, n'hi ha qui diu que hem passat el coll, d'altres que no. En tot cas, seguim avançant entre la nevada. Val la pena descriure aquest moment perquè portem més d'una hora o potser dues, donant toms dins la boira, buscant el coll. Ens hem discutit una mica, cadascú apuntava cap a una direcció, tothom volia tenir la raó i al final ningú la tenia. Hem tirat enrere, hem recuperat les traces, hem tornat a girar cua, hem desfet tots els arguments i ara s'està començant a obrir i ens estem orientant una mica i pensem que estem a prop del coll, el qual ens omple de satisfacció i bastanta alegria també. Superior de Litoral que tant ens ha costat trobar per la boira i la nevada que impedia la visibilitat. Ara ja enfocarem cap a la vall de Litoral i almenys sabem que baixant arribarem a alguna carretera. El cuello, Peña, el cuello. Y una naranja. Tenim aquí el perdiguero, el pic que volíem fer, però bé, les condicions no ho han permès. I ara intentarem enfilar cap a un collet per explorar la vall de Remugni, una mica més a l'oest de la que hem fet del litoral.